tarda. Són 3:45 del dia 19 d'agost. Segons aquí veieu el Planell, hem vingut pujant per aquesta carretera d'aquí, i ara ens trobem en aquest poble d'aquí que es diu Hopmo. No sé si es veurà bé la línia aquesta de punts separats, tota aquesta línia d'aquí, això ja és el cercle polar àrtic. Aproximadament nosaltres acamparem aquesta nit per aquí on està la part blanca de la part de sota del planell aquest, i demà anirem a nord cap on és i aquí tenim aquesta altra. És impossible fer 10 quilòmetres sense parar, perquè això és bestial, és bestial. Passa per entremig de la bola quan es posa el sol, No sé si ho arribarem a veure perquè, segons esteu veient, està bastant nublat.
te la jugues, que tothom ens la juguem. Deixem-nos de tonteries, vull dir, aquí nadie és perfecto, no? I sempre t'havia sortit bé, val? I aleshores, però sempre hi ha una vegada que et surt malament, i aquesta vegada em va sortir malament. La seva dona acabava de morir de càncer i ell va pujar a Cadaqués. A la carretera que va de Roses a Figueres va avançar 3 cotxes alhora. S'ha acabat el tema i que no pots bellugar-te, bueno, i és més que al principi dels principis jo no bellugava res, jo era un tetre com aquest que tu has dit, que només al cap, Doncs mica en mica vaig començar tal, fins que he arribat a lo que he arribat. Les mans no són funcionals, jo agafar això d'aquesta manera no puc. Què passa? Que té aquest rebordon aquí, val? Que aleshores al pujar, clar, que queda agafat. Val? Clar, qualsevol dia, no, aquest tio està agafat, no agafo res, no puc agafar-ho. D'acord? Si això fos llis, no podria. M'ha de fer un tacto, perquè com que tu no tens sensibilitat, no saps si realment ja s'ha acabat d'evacuar o no. Què pot passar? De que no hagis acabat del tot. Et dutxa, et posa al llit, t'ha de vestir, perquè amb la meva lesió no em puc vestir per mi mateix, i a vegades un pic vestit t'ha quedat algun resto. T'ha posat a la cadira i aquest resto t'ha baixat, t'has tornat a embrutar, torna a començar de nou. Para mí José es como un bebé en grande que lo tienes que levantar, lo tienes que duchar, lo tienes que vestir y lo tienes que preparar y dejar en la silla. L'Encarna va conèixer el Josep quan ja era tetraplègic. Tot i les seves limitacions, en cap moment no ha tirat la tovallola. Era policia local a Mollet, li encantava el submarinisme. Abans tenia força per agafar una llagosta. Ara, després de l'accident, ha tornat a submergir-se. Per ell són vitals l'esperit de sacrifici i la disciplina. De que ara em caigui algú a terra, no? Doncs ara jo intentaré agafar-lo per mi mateix. Aquest esperit de sacrifici, aquesta voluntat de dir, haig de tirar endavant com sigui, evidentment hi ha uns límits. José amargado, para nada, para nada. El estar con el José es que te da vida. Sí, porque es que cada día es, o sea, el día a día es lo mismo, pero con él el día a día es diferente, porque siempre está diciendo paridas, siempre te está haciendo reír. Si tan sols de tots vosaltres, un, en un moment determinat, abans de fer no sé què, alguna imprudència, alguna tonteria, se'n recorda de mi i frena, ja en tinc prou, ja està bé, ja dono per justificat i ben fet, vull dir, el temps que he estat aquí parlant amb vosaltres.